Enric Solbes és un pintor que ha deixat empremta al seu pas per l'Alcúdia. La Casa de la Cultura ha volgut retre-li un homenatge amb una exposició retrospectiva dedicada a la seva obra. Trobaran la manera que tenia Enric d'entendre l'art. Podran comprovar quina ha sigut l'evolució al llarg d'aquests 30 anys i també gaudir de les seues propostes, al temps que sempre redescobrim les formes que són típiques en ell, els colors i les temàtiques que el seduïen, que l'atreien i que es repeteixen en les seues obres com en les obres de tots els autors. La inauguració d'aquesta mostra d'art ha estat el tret d'eixida d'una sèrie d'actes que enguany serviran per commemorar el 30 aniversari del naixement de la Casa de la Cultura. Precisament va ser el 1987 quan Solbes va il·lustrar el llibre de festes que avui encara es recorda. Hem volgut rescatar com a homenatge i com a record a Enric Solbes aquelles imatges i s'ha editat 200 carpetes amb aquestes làmines gràcies també a la generositat que han tingut per un costat el propietari dels originals, que és Víctor Jimeno, i per l'altre a Maria José Camarena i a Carles Solbes, que amablement han dit que podien fer-ho ja que ells són els dipositaris i els responsables dels drets de l'obra d'Enric Solbes. La vinculació d'Enric Solbes amb l'Alcúdia es remunta a la segona meitat de la dècada dels 80, quan l'artista es va instal·lar al poble per desenvolupar la seva obra. Mentre Enric freqüentava el taller del pintor Manuel Boix, treballava amb ell en diverses experiències del gravat i imaginava projectes amb amics generacionals, com ara Adrià Pina, Vicent Marco i Joan Verdú. S'adaptà fàcil, s'adaptà bé. L'Alcúdia és un poble molt acollidor. I en 1985 penjava ja els seus quadres en la sala d'exposicions de l'Alcúdia, que aleshores estava situada, recordareu els més majors, als baixos de l'Ajuntament de l'Alcúdia, no ací. Dibuixar l'Alcúdia, dibuixar els seus monuments, la seva gent, la gent com vivíem al carrer, la música, la paella del diumenge, el gent del grup de dansa ballant, i jo crec que va atrapar molt bé l'essència del poble, d'una manera poètica i d'una manera, com ell solia fer, senzilla i al temps màgica. La parella de Solbes recorda com foren els inicis de la seva trajectòria artística. Aquesta exposició representa, per un costat, un gran homenatge a l'obra que va fer Enric Solbes, el meu home, i per altre costat és reprendre uns inicis tant diguem professionals d'ell com de la nostra vida, perquè tot va començar en Alcúdia. Més enllà del lligam amb el poble, l'exposició se centra en una obra marcada pel llenguatge pop, clar i directe, amb aires cinematogràfics. Utilitza molts recursos del cinema. Si ens parem a analitzar els seus quadres, n'hi ha quadres que són quasi es pot treure de quina pel·lícula pertanyen. Pensa que és una persona que el cine per ell era molt important. Llegim-me, son pare era fotògraf, doncs veus ahir l'educació. Però també notes lo important que era la tipografia. És a dir, la tipografia en les seues obres sempre apareix. Tot i que la mostra ha volgut centrar-se en la pintura, Solbes també va desenvolupar el seu treball al voltant de la il·lustració, el cartellisme o el disseny gràfic, sent responsable de la imatge de l'editorial Bromera i la companyia Albena Teatre. Després de viure a l'Alcúdia, l'artista nascut al Coll va fixar la seva residència a Alzira l'any 90, molt prop del poble que el va veure créixer com a artista. Per això, aquesta exposició esdevé un homenatge a la memòria personal i artística d'Enric Solbes. Quan Enric ens deixà de forma sobtada i dolorosa en 2009, la Casa de la Cultura de l'Alcúdia venia d'exposar retrats de l'invisible, l'últim projecte seu. Era per a dir-li que la casa, sa casa, no volia acomiadar-lo. Ara Enric torna al lloc del qual mai no se'n va anar. Benvingut de nou i sempre.